Per què ha escollit aquest espai? Aquest espai és un espai especial, no només per mi, sinó també per la majoria de gent de Mollerussa, és la serra de Mollerussa. Però és un espai que l'he escollit perquè podem, des d'aquest espai, entendre moltes de les problemàtiques que té Mollerussa. És un espai que per nosaltres és molt important perquè engloba un dels equipaments educatius més importants de la nostra ciutat. És un espai que queda moltes vegades allunyat de la nostra ciutat. És un espai que també té equipaments esportius allunyats de la nostra ciutat. I és un espai que queda tan allunyat de la nostra ciutat perquè no hi ha cap transport públic urbà que uneixi aquest espai amb la nostra ciutat. Quin és el seu eslògan i per què l'ha escollit? La Mollerussa que mereixem. Perquè nosaltres creiem que després de moltíssims anys de majories absolutes, de moltíssims anys de governança conservadora, a excepció d'aquells dos anys de la Teresa, del PSC, Mollerussa mereix un canvi, mereix obrir les portes de l'Ajuntament, mereix una nova governança, una governança per a tothom i una governança republicana. Respon breument. Què destacaria del seu programa? El nostre programa és un programa que va enfocat a la gent, des de l'equitat, des de la governança republicana. Aquesta comarca, des de la seva creació, sempre ha estat envoltada d'una governança conservadora, d'una governança que és antiga, que és una mena de governança que ja no es porta. La nova governança, la governança republicana, la governança equitativa, la governança que vol arribar a tothom, és una governança que la gent hauria d'apreciar, és una governança que la gent descobrirà quan nosaltres governem la ciutat de Mollerussa. Per tant, quina és la millora més urgent de la ciutat? Nosaltres hem de recuperar la Mollerussa que ja no tenim. La percepció de Mollerussa per part dels ciutadans i ciutadanes de Mollerussa és una percepció que ha anat al llarg dels anys decreixent. És una percepció que és notòria i que no només la veiem naltros, la veuen l'equip de govern, la veu la gent de Mollerussa. És una percepció que moltes vegades fa que ens preguntem per què la majoria de joves de la nostra ciutat vulguin marxar, emprendre fora en vez de quedar-se aquí. És una percepció que ens diu per què encara estem tan allunyats en transport públic d'equipaments de la nostra ciutat. És una percepció que ens fa veure que es prioritzen equipaments privats per sobre d'equipaments públics. És una percepció d'un alcalde que està desgastat. És una percepció d'aquella Mollerussa que vol canviar les coses i que té l'oportunitat de fer-ho. Enumeri dues actuacions que creu que s'hagin fet bé els darrers 4 anys. N'hi anomenaré una que és molt important. I que és important no només perquè s'ha fet aquí, sinó perquè s'ha fet arreu del país. I és el superar un dels episodis més greus que ha patit el nostre país, que és la pandèmia. La gestió de la pandèmia és una gestió que per tots i cadascun dels ajuntaments del nostre país ha sigut una gestió extremadament complicada. Sortir d'aquest pou en el que estàvem instal·lats, un pou que socialment també afectava el dia a dia dels nostres conciutadans, crec que és un goig i és un orgull que com a ciutat ho haguem pogut tirar endavant. Em podria dir dues que creu que s'hagin fet malament? Ne podria dir una llista molt llarga. Jo crec que Mollerussa, al final, és una ciutat que ha anat encadenant errors, ha anat encadenant errors de governança. És una ciutat que ha quedat cansada, que ja no es reconeix a si mateixa. És una ciutat que a la nit és fosca, que a la nit és buida, que socialment ha anat perdent tota aquella vitalitat que teníem fa 15 anys, on els carrers de Mollerussa estaven plens. Això no són actuacions concretes, això és deixadesa lligada al llarg del temps. Per això Mollerussa necessita al final aquest obrir les portes de l'Ajuntament i deixar entrar una mica d'aire fresc, deixar entrar una nova governança i una nova manera de fer una mica diferent. La llista més votada hauria de governar? Aquesta és una pregunta que hauria de ser recurrent en totes i cadascuna de les candidatures que es presenten al llarg del país en unes eleccions municipals. I és una pregunta difícil de contestar, perquè podem posar l'exemple de Barcelona. A Barcelona governa, per exemple, l'Ada Colau. La llista més votada va ser la de l'Ernest Maragall. Cadascuna de les casuístiques de cadascun dels nostres municipis fa que aquesta pregunta s'hagi de respondre en particular a partir de les coses que passen en els municipis. Nosaltres creiem que en Mollerussa necessita un canvi, que Mollerussa necessita canviar de lideratges. Nosaltres creiem que tot allò que pugui sumar per canviar de lideratges, encara que la llista més votada sigui el mateix lideratge, podria ser positiu.
En cas de ser necessari, amb qui pactaria per poder governar? És difícil també aquesta pregunta de contestar i sé que és una pregunta que és recurrent en el món periodístic perquè així podeu treure el titular. Nosaltres creiem que els pactes postelectorals venen determinats pels resultats electorals. I nosaltres no podem preveure els resultats electorals perquè si diguéssim alguna cosa de les que faríem en els resultats postelectorals, determinaríem el sentit de vot. I crec que això és perillós. Intentar determinar o posar sobre la taula en qui pactaries després d'unes eleccions podria determinar el sentit de vot dels ciutadans i ciutadanes de Mollerussa. Nosaltres som aquí perquè som l'alternativa lògica a l'actual alcalde de la ciutat. Som el partit més votat després del que governa. Per tant, allò, nosaltres ens presentem no per pactar amb ningú, sinó per governar la ciutat de Mollerussa. I amb qui no? És fàcil aquesta pregunta. Nosaltres formem part d'una governança republicana que intenta establir criteris de no pacte amb tots aquells que exclouen la democràcia en el seu ABC de partit. I creiem que Vox encarna aquest sentit més antidemocràtic. Nosaltres en el Parlament de Catalunya ja vam firmar aquest pacte antifeixista i estem elaborant també un altre pacte antifeixista a la ciutat de Mollerussa amb totes les forces democràtiques per aïllar aquestes forces que el que volen és acabar amb la democràcia. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el pròxim 28 de maig? Guanyar les eleccions amb majoria absoluta i poder governar en solitari amb la governança republicana. I un resultat dolent? No poder-ho fer. Acabi les frases. La situació actual de Mollerussa és... La situació actual de Mollerussa és d'urgència monetària i d'urgència en capacitat d'inversió. La Mollerussa del futur ha de ser... jove i emprenedora. Deixem la part política de banda i ens centrem en la personal. Per què ha escollit aquesta cançó? La cançó que he escollit és una cançó que sempre és recurrent al llarg de totes les entrevistes que em van fent, però perquè és una cançó que els meus pares em posaven des de sempre. Me la vaig escollir fa 4 anys i la torno a escollir ara, és dels Eagles. Quin llibre no pot faltar a la seva biblioteca? Fa 4 anys em vaig dir un, però jo crec que en l'actual context d'aquesta societat dels 150 catalans, nosaltres hauríem de recuperar aquella lectura pausada, aquella lectura que ens fa sortir del món de Twitter, i recuperar que això ja existia abans amb els aforismes de Joan Fuster. Recuperar la recopilació dels aforismes del Joan Fuster faria veure que el jovent que el llegís, que Twitter ja existia molt abans de que s'inventés. Si s'hagués de definir a través d'una pel·lícula, quina seria i per què? Mare meva, de pel·lícules n'hi ha moltíssimes. Intento sortir de la resposta que vaig donar fa 4 anys. Però em podríem posar milers. Jo crec que ara sóc el Hans Solo de la resistència. Portem molts anys picant pedra contra una mateixa manera de fer, un imperi del conservadorisme, una convergència que ha anat canviant de nom i de color, però que sempre hi ha una resistència al davant per intentar canviar les coses. Una virtut? Jo sóc extremadament exigent. Un defecte? Em poso molt nerviós amb la mentida. Què valora d'una persona? La sinceritat. Què no suporta d'una persona? La mentida. Ho sento per repartir-me, però no la suporto. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Mollerussa? Jo crec que tota persona que forma part d'un context d'una societat ha d'intentar involucrar-se per intentar no només millorar-la, sinó canviar-la. Quan tu vius a Mollerussa, tens els teus fills a Mollerussa i formes part de Mollerussa, no involucrar-te en un espai que et permet millorar-la és un error. Tots els ciutadans de Mollerussa haurien de passar un dia o altre per l'Ajuntament de Mollerussa per veure com funciona, què és el que es fa i què podem fer per millorar l'entorn on ens movem. Moltes gràcies per participar al programa i molta sort en els comicis.